El secretari autonòmic de Turisme va visitar el dilluns el jaciment visigot de València la Vella i el Centre d'Interpretació Gastronòmica, que molt prompte estaran en funcionament. Un moment molt important per tal de posar en valor el nostre patrimoni històric. El secretari autonòmic de Turisme, Francesc Colomer, va visitar aquesta setmana el nou centre de recepció de visitants de la zona arqueològica del jaciment visigot de València la Vella. Robert Raga, alcalde de Riba-roja, Esther Gómez, regidora de Turisme i Patrimoni, i els coordinadors de les excavacions van estar també presents en la primera visita. Per a valorar un poc les subvencions que ens han donat, que és posar en, diríem, tot un projecte turístic a Riba-roja de Túria i que necessitem ajudes externes al propi municipi, com la inversió que fem nosaltres, la Diputació un poquetet, però en aquest cas tot a través de turisme, que era un tema molt important. El jaciment pràcticament és únic en el món de l'arqueologia, per això té aquesta singularitat. Li diria a Francesc que hem tingut diversos congressos d'arqueòlegs a nivell internacional per a Riba-roja, per a buscar i investigar aquest món visigot, i la veritat és que això ha donat, diríem, en fi, ha donat molta professionalitat i molta qualitat al jaciment. A més, l'Ajuntament ha adquirit un xalet al costat del jaciment visigot per tal de rebre les visites y poder fer una divulgació dins d'aquest espai. Supuso una oportunidad de un lugar donde podíamos hacer un centro de interpretación para recepción de visitantes, también zona museística o de recreo. Y bueno, pues eso, no quisimos desperdiciar esa oportunidad y pusimos todo el empeño en adquirirlo en ese momento. Entonces, bueno, ahora tendremos que ir poco a poco mejorándolo, arreglándolo, pero va a ser muy importante para poder hacer, digamos, el lanzamiento del yacimiento desde allí. La Generalitat ha subvencionat aquest projecte amb un total de 110.000 euros per tal de recuperar i crear un atractiu turístic molt singular a la comunitat valenciana. Contents de contribuir des de la humilitat en un gran projecte que impulsa Robert i esta ciutat, que junten el que és el riu, el patrimoni, la cultura, el medi ambient, les experiències immersives. Jo crec que especialitzar-se, insistisc, en l'àmbit visigot ens dona una projecció molt important. Sabem que estem al principi d'un gran recorregut que hem de fer junts, les diverses administracions, des de la governança col·laborativa, i a partir d'ahí jo sempre subratllo que no és el que ha guanyat Riba-roja, si és el que està contribuint a construir un mosaic de diversitat en tota la comunitat valenciana. Seguidament, la visita va continuar en l'espai d'interpretació i formació de gastronomia històrica, que tracta de traslladar una part de la història fonamental en aquest projecte mitjançant els productes de proximitat i els menjars típics de la zona. Això és l'aula de cuina de l'Ajuntament de Riba-roja, i també per a la comunitat valenciana és un espai d'interpretació gastronòmica de cuina històrica i sostenible. I la meva funció és gestionar tot això, fer cursos, fer investigació i cridar a tota la gent d'Europa, per exemple, en tota esa visigoda, esa cristianidad, los musulmanes, totes esas cultures que hi havia, que en Europa no s'ha fet res encara en gastronomia i nosaltres sí, és fer tot això. En aquest projecte gastronòmic estarà orientat per a tots aquells que vulguin formar-se en la cuina. Gent que vulgui estudiar cuina, per una part, la cuina que siga, ja farem cursos a propòsit per això. Després, gent professional per a polir-se en tota la cuina històrica, i després investigadors d'universitats, professors, tot allò que està al voltant de la cultura i del patrimoni. El gran repte per al futur és la investigació dels edificis que componen la ciutat visigoda, en gran part localitzats però encara pendents d'una interpretació històrica.